Bé, arribem a la part final de la clausura d'aquestes primeres jornades i per fer un resum de lo que hem viscut aquests 2 dies farem una breu relatoria del que s'ha viscut i de lo que hem après. Per fer-la convidem a la Anna Villagordo Vegara, que és ambientòloga i consultora especialista en estratègies ambientals en comunicació i disseny, que farà la breu relatoria d'aquests 2 dies de jornada. Moltes gràcies. Em sentiu bé? Que el tema so... D'acord. Vinc amb l'ordinador perquè acaba de sortir del forn la relatoria. La relatoria és un procés que es fa in situ i l'objectiu és intentar fer com una mena de tancament de discurs, no entrant en detall de tot el que hem parlat aquestes 2 jornades. Tenim preparada una imatge que m'agradaria tenir de fons durant aquesta relatoria. Suposo que l'heu visitat, la coneixeu. Bé, suposo que si tanquem els ulls, anem a fer una mica de mindfulness, perquè al final, més enllà de la gestió forestal, som persones que necessitem relaxar-nos i imaginar-nos al bosc. Som a bosc, no estem en aquesta sala, som a bosc. I què ens imaginem quan som a bosc? Ens imaginem un ocell, ens imaginem el soroll de les fulles, l'olor de la fusta mullada. Què més ens imaginem? Ens imaginem un bosc bucòlic, ens imaginem un bosc gestionat, no gestionat. Aquí us convido a tornar a obrir els ulls. Aquesta pregunta té trampa, perquè vosaltres veieu moltes més coses a bosc que qualsevol altra persona, però precisament en aquestes jornades ha quedat molt clar que el bosc no és només un espai d'oci, de trobar-te amb tu mateix, és un espai que necessitem, que ara mateix ens necessita i durant aquestes 2 jornades hem pogut parlar sobre això. Pel que fa al mural, amb alguns de vosaltres, quan l'anàvem veient, us explicava «Uau, si jo us expliqués el que hi ha darrere d'aquest mural». L'hem treballat molt, amb l'Anna tenim un WhatsApp d'uns 3.000 missatges amb la Lili. Com a artista li costava molt entendre coses que li demanàvem, la posició de la motosserra, les dones no estaven ubicades on tocava, les fustes no estaven posades, els troncs era com raro, el bosc no estava gestionat i el volíem gestionat, havia posat alzina i volíem pi, es va tornar boja, ara mateix jo crec que no voldrà tornar a fer un projecte així, però ho vam aconseguir, jo vaig aprendre molt durant el procés, però també vaig aprendre que deixar anar una mica i que aquest exercici que hem volgut fer amb el mural era, d'acord, fem gestió forestal, som enginyers, enginyeres, però també ens agrada l'art, ens agrada la bellesa i el bosc al final també és això. I llavors aquest ha estat l'exercici que hem volgut fer amb aquest mural. Barrejar disciplines i, per què no, l'artística també. Que a més la cultura i aquesta sensibilització que ha sortit durant aquests dies també és això, connectar amb la gent. I connectar amb la gent a vegades no sempre des del coneixement, sinó també des de les emocions. Bé, ara entro més en detall de les jornades. Primer volia que féssim un aplaudiment per tots els participants i també per la nostra presentadora, la Cristina, que no sé on està, allà, sisplau. Aquests aplausos que de tant en tant ens demanava, jo us els he demanat per ella. Gràcies, Cristina, per fer-ho tan rigorós, tan preparat, perquè ho sé, tan dinàmic i divertit. No és fàcil i jo crec que ho has fet amb nota. Per altra banda, també explicar-vos que hem intentat fer unes jornades una mica diferents, que hi hagués espai pel debat. És molt difícil quan hi ha tant coneixement i es volen explicar tantes coses. Hem intentat explicar moltes experiències en aquests espais compartim, que volien ser un tipus petxa-cutxa, no sé si coneixeu aquest format, que és com molt dinàmic, però clar, els petxa-cutxes són molt coneguts en el món de la cultura, la gent està amb la cerveseta, és un entorn així com més bar, aquí no estem aquí, no és el mateix, però jo crec que sí que hem aconseguit explicar moltes coses en poc temps i ha estat dinàmic i s'ha fet un esforç per part de tots els ponents i ponents, per tant, moltes gràcies. Els espais Parlem han volgut donar peu a que expliqueu coses, però que sobretot hi hagi també debat.
Jo crec que el debat sobretot ha passat a la part del cafè i del dinar i de tots els que després heu anat a fer una cervesa, això passa sempre, però anirem prenent nota per futures jornades. Aquestes són les primeres. És el primer any. El nom el van escollir tècnics i tècniques de l'oficina supercreatius i creatives que deien, ostres, que diem som a Bosch, vaig a Bosch. I crec que està donant cert com a nom. Ara, bàsicament, faré com una mena de revisió molt ràpida, repàs molt ràpid de les coses més importants que s'han parlat. El primer dia vam comptar amb autoritats com l'alcalde de Vic, l'Albert Castells, el Jaume Minguell i el diputat Jordi Fàbrega, que sobretot van insistir en reivindicar el bosc com una infraestructura viva i estratègica. Jo crec que això ha estat tota l'estona sobre la taula, tota l'estona. De fet, han anat com sumant-se en aquest núvol d'idees que anava explicant la Cristina, s'han anat sumant cada vegada més coses i al final era com tothom acabava allà, però des de diferents punts de vista, i això jo crec que és la part forta de tot plegat. Per altra banda, també hem posat en valor la importància del bosc com un sistema sociològic multifuncional i també s'ha parlat molt de les persones que viuen a bosc. Sense aquestes persones que viuen a bosc, sense fer que aquestes persones vulguin viure a bosc, serà difícil mantenir aquest equilibri que volem entre gestió i conservació, que encara no entro. Per altra banda, hi ha una cosa, jo soc ambientòloga de formació, la Sònia també ho ha dit abans, ho ha reivindicat, jo no em sento intrus aquí, em dedico molt a temes de comunicació, però soc ambientòloga i les primeres coses que em van explicar a la universitat era el típic diagrama de Venn, no sé si el coneixeu, de les 3 boles famoses, ambiental, econòmic i social, que cada vegada per mi cau més, perquè en realitat no són 3 boles que totes tinguin el mateix pes, són 3 boles concèntriques i la que ens conté a totes és la natura, i en aquest cas els boscos, per tant haurien de tenir molt més pes, perquè sense ells no funcionem. Llavors, també reivindicar que tenim el mateix paper, no, estem dintre d'aquesta gran bola que és la natura, en aquest cas els boscos. Per altra banda, la Mireia Banquer ens va fer com una intro, vam tenir la sort de comptar amb ella, i realment ens va parlar de gestió forestal adaptativa, de la importància de la diversitat, del mosaic del paisatge, l'adaptació a cada territori, i també ens va parlar d'una cosa que s'ha reiterat molt, que és que no hi ha solucions úniques ni universals i que realment hi ha una necessitat de valorar cada cas i actuar en funció d'aquest cas, de les necessitats d'aquest cas. Per altra banda, ja vam començar a parlar d'apagar el bosc amb les primeres jornades, en la primera parlem, diguem, amb la CIER, que ens parlava de l'arribada d'aquests incendis de 6ª generació, amb l'Òscar Sánchez, que ha posat sobre la taula tot el suport tècnic que es fa des de la Diputació amb els PPI, PPU, PBI, que us he de dir que a mi m'ha costat pillar-los, però ara ja ho entenc, però els primers dies era com PPP, PPP, PPP. Per altra banda, tenim els alcaldes d'Olivella i del Brull que han explicat la seva experiència en el món local, en la presa de decisions, amb experiències bastant interessants i bastant úniques. A continuació ha arribat el part de la bioeconomia, aquesta part de, però com mantenim aquest bosc, com fem que sigui rentable, perquè també ha de ser rentable, per què no? Perquè la gent hi vulgui dedicar-s'hi i vulgui mantenir-lo. I llavors aquí hem comptat, per exemple, amb la Teresa Cervera, que ens ha parlat del sistema de crèdits climàtics, així com altres experiències al voltant del que és el potencial econòmic del bosc, des de la fusta fins a la resina i fins a les tòfones, que ens va fer bavejar tots una mica, i també per la seva contundència. Després, a la segona part, vam parlar més de la part de restauració i conservació. Aquí vam tenir molta part de l'equip de l'oficina de Diputació. La Núria ens va parlar que a vegades no sempre s'ha d'intervenir, per el que dèiem abans, no totes les actuacions han de ser iguals. Per altra banda, el Pol ens ha parlat d'actuacions d'emergències en el cas de capellades, que van evitar processos d'erosió després d'un incendi, o l'Helena, que en una presentació que l'he felicitat perquè em va agradar molt, va mostrar un cas de regeneració exitosa a Òdena. Per altra banda, ahir vam acabar amb el debat d'equilibri entre gestió i conservació. Aquest debat ha estat sobre la taula constantment. I em quedo amb algunes de les coses molt ràpides. El Jordi Vayreda parlava de la defensa d'un model integratiu basat en la diversitat i en una silvicultura propera a la natura. La Míriam Piqué parlava que calen eines tècniques per aplicar aquest model en la planificació forestal i l'Anna Sanitzes també parlava de l'estratègia de l'1%, destacant la importància d'actuar de manera estratègica en punts clau del territori. Però el missatge clar al final, i que va dir la Joana Barber, va ser només es podrà fer conservació fent gestió forestal i només es podrà fer gestió forestal fent conservació. Al final sembla un equilibri evident, però que,
costa, també ha quedat palès. La Míriam al final va fer un petit apunt que és algú ha calculat la biodiversitat que es perd amb un incendi? D'acord a la biodiversitat que es perd amb segons quines actuacions, i això va quedar obert. Tot i que hi ha alguna pista que sí que s'ha calculat, però va quedar obert. I ja estem avui, el dia d'avui, que anirem molt més ràpid perquè estem tots aquí i totes aquí. Al final avui hem parlat de boscos públics i de boscos privats. Hem parlat també d'eines com els projectes d'ordenació forestal per organitzar les actuacions en el temps i l'espai. També hem parlat d'acords de custòdia del territori que sobretot també cerquen tenir cura, col·laborar i afavorir els ecosistemes i compatibilitzar amb els usos, aquesta part de tenir cura. Després, a continuació, hem parlat també del tema dels punts estratègics de gestió, dels crèdits climàtics forestals, de la silvopastura, bioeconomia. Són conceptes que ahir ja van sortir i que avui també han sortit sobre la taula. Voldria agrair sobretot també la participació de gent que ha vingut de més lluny. Hem tingut aprenentatges amb altres territoris com Guipúzcoa, que heu exposat la vostra gestió de plagues en coníferes, o Galícia, en processos participatius per la recuperació de zones cremades. Com a conclusió, s'ha fet una crida també a la part d'educació de cara a la ciutadania. I aquesta última taula hem parlat de boscos privats, aquesta la tenim superrecent. El Carlos García ha parlat sobre la importància de la dimensió estratègica, governança territorial compartida, prevenció d'incendis, restauració forestal i dinamització socioambiental i econòmica, i ha presentat un nou model. Hem recorregut el territori amb l'experiència de les diverses representacions de les associacions convidades i també hem tingut una participació més enllà de territori també de visió de gènere. I com diu la Clara Santamaria i la seva filla, que sé que està aquí, el bosc és futur. Així doncs, gestionar el bosc és l'única manera de garantir que demà encara tinguem boscos. Educant a la ciutadania i actuant amb estratègia farem que el nostre territori sigui més viu, més segur i més resilient. Moltes gràcies i ara tornem a bosc.